d'ESO, del Beduna Balaguer, la Martina i la Núria, i avui us venim a parlar sobre la fluïdesa oral. I què és parlar en fluïdesa? És parlar de manera que el públic entengui la idea que vols transmetre de manera clara, segura i amb coherència. Pronunciar bé és la clau a l'hora de parlar en públic, ja que si no vocalitzem bé, la gent no ens entendrà. I ara, a més, a hores de pandèmia, ja que portem la mascareta i si no entonem ni vocalitzem bé, la gent no ens entendrà. Existeixen una sèrie de trucs per vocalitzar millor. El primer de tots és repetir les lletres en aquest ordre: U, O, A, E, I, a poc i anant de greu a agut. Uai, uai. El segon truc són els coneguts embarbussaments. Alguns dels més coneguts són: En cap, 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 el que cap en aquest cap. 16 jutges d'un jutjat menja fetge d'un penjat. A part del que hem dit abans de pronunciar bé i vocalitzar bé les paraules, els adolescents estem molt mal acostumats a dir castellanismes, com ara pues en comptes de doncs o tenir que en comptes d'haver de, i són petits detalls que fa que una presentació quedi molt malament davant del públic. El que fa que una presentació tingui molt poca fluïdesa és fer uns silencis molt incòmodes durant un segon i començar a repetir perquè ens hem quedat en blanc la paraula Saps què? L'altre dia vaig haver de fer una presentació d'anglès i estava super nerviosa. Però què dius? Si te se ve supersegura i superfluida. Bueno, és que de tan nerviosa que estava vaig dir: si no ho dius amb seguretat, no transmetràs la confiança al públic de les coses que estàs dient. Parlar amb seguretat davant del públic és la clau perquè ells entenguin i creguin tot el que estàs dient. Si tu es pares amb nerviosisme, l'únic que faràs és que ells estiguin pensant a veure si et sortirà bé o no. I això és tot. Esperem que aquests consells us hagin servit per al dia a dia i per millorar les vostres presentacions de classe i de qualsevol lloc. Moltes gràcies. Adeu!